Bon dia. Presó preventiva per temptativa d'homicidi per a l'home que ahir va apunyalar la seva exparella a Ciutadella. L'agressor ha estat conduït als jutjats avui de matí des de la comissaria de policia, on ha passat la nit. L'arrestat, que tenia una ordre d'allunyament de la víctima, va apunyalar la seva exparella a la cama i després es va intentar autolesionar. Tot d'una connectarem en directe en Ciutadella per conèixer la darrera hora dels jutjats i a Mallorca. Accident greu a la carretera de Sóller. Ha passat poc abans de les 7:30 a l'altura de Bunyola. Un vehicle ha sortit de la via i ha xocat contra un mur i ha fet diverses voltes. El conductor, que viatjava tot sol, ha estat traslladat a Son Espases en estat greu. Els ajuntaments de Mallorca renoven la flota amb vehicles elèctrics. En els darrers 3 anys n'han comprat un total de 170 gràcies a les ajudes del Consell Insular. Municipis com ara Santa Eugènia ja tenen més de la meitat dels vehicles municipals elèctrics. Maó i Ciutadella limitaran les superfícies comercials a 1.000 metres quadrats. El Consell aprovarà dilluns el pla d'equipaments que reajusta la mida màxima permesa als centres comercials i estableix que els pobles no podran superar els 800 metres quadrats. El petit comerç menorquí aplaudeix la iniciativa. L'expresident José María Aznar consagra el lideratge de Pablo Casado a la convenció del Partit Popular. Aznar ha aprofitat la seva intervenció d'avui per ressaltar la figura del nou president del partit, a qui ha definit com un gran líder.